Mapa conceptual. El mapa conceptual és un esquema de conceptes que descriuen el teu treball de recerca de forma ràpida i visual. El mapa conceptual et fa més fàcil la tasca de començar la cerca de bibliografia. Però, com es fa un mapa conceptual? El primer que cal fer és identificar les paraules i conceptes claus del treball. T'ajudarà a pensar preguntes com: quin és el tema del meu treball? Sobre qui parlo? En quin context social, històric o cultural s'emmarca? Quines causes i conseqüències hi ha entorn del tema? Apunta les paraules claus que et venen al cap per contestar aquestes preguntes. A partir d'aquest primer llistat, pots anar buscant sinònims i paraules relacionades que t'ajudaran en la teva cerca. Vegem-ne un exemple. Si fem una recerca sobre com afecten les teràpies amb gossos als infants amb trastorn de l'espectre autista, identifiquem 3 conceptes principals: teràpia amb gossos, trastorn de l'espectre autista i infants. Ara ja podem buscar totes les paraules sinònimes relacionades o en altres idiomes que se'ns acudeixin. El mapa conceptual es pot complementar amb idees i preguntes que són necessàries pel nostre marc teòric i el tipus de recerca que realitzem en el treball acadèmic. Amb totes aquestes paraules aconseguim una imatge gràfica de la nostra recerca. Pots organitzar i presentar el llistat de paraules com vulguis. Hi ha eines digitals gratuïtes que t'ajuden a fer-ho.